Bon dia. Tenim moltes ganes d'acostar-nos a les vostres terres. Tenim ganes de fer-vos dues propostes. La primera pel dissabte, amb creixement personal, amb constel·lacions familiars. Ja sabeu que amb les constel·lacions podem explorar i ajudar a sanar tot el que tingui a veure amb relacions i temes en el món exterior, és a dir, nosaltres amb família, parelles, amistats, fills, també la relació o el vincle o les situacions que tenen origen en símptomes i temes econòmics també i temes professionals. També podem posar d'acord parts internes nostres que estan en conflicte o que opinen diferent i que a vegades ens bloquegen o ens fan anar batzegades. I aquesta seria la proposta pel dissabte, tots treballant en conjunt. La persona que faríem les constel·lacions la triaríem amb canalització. El grup genera una consciència de grup i a partir d'aquí, a través de canalització, treballarem aquelles circumstàncies d'alguna persona que beneficiaran a tots per igual. I l'endemà, el diumenge, tenim moltes ganes de fer una proposta que és fer mediumnitat per tots aquells que hagueu perdut certs estimats que estan en el món espiritual. Faríem la Ruth i jo, estem començant a fer aquests espais una mica més oberts, estem una mica en pràctiques, ho farem amb aportació voluntària i esteu convidats també a venir, posant-nos d'acord amb la sala per qüestions d'aforament. Així que esperem veure'ls ben aviat i amb moltes ganes de venir a la vostra terra, ho torno a dir. Moltes gràcies.